Molt bones, benvinguda a un nou capítol del Jo t'ho explico, aquest canal del teu youtuber preferit. Seguim parlant de la reproducció, ja acabant amb el tema, vam veure 4 coses sobre l'embaràs, especialment què li passa a l'embrió, però ens falta per veure un concepte molt important, i és el tema de la implantació o nidació d'aquest embrió en la mare. M'acompanyes i ho veiem? Sí? Vinga, va. Em faig petit i, com de costum, de la mà dels Science Bits, fem clic a l'expliquem i aquí ho tenim. L'embaràs comença amb la implantació i és el primer concepte que anem a veure. Aquest concepte també es pot anomenar nidació, de fer el niu, el nido, com els ocells, d'acord? En què consisteix això de fer un niu? Doncs mireu, tot comença aquí. Això és l'ovari. L'ovari deixa anar un òvul, això ja ho vam veure, ja ho sabem. I què li passa a aquest òvul? Que pot ser que pel camí, efectivament, es trobi amb un espermatozoide i això, quan s'uneixen tots dos, s'anomena fecundació. Ho vam veure en el vídeo passat. Molt bé. Però no s'acaba aquí el procés. La fecundació vol dir que ja tenim aquí 2 nuclis cel·lulars que quan s'uneixin en un de sol, tenim un zigot, efectivament. Molt bé, quin domini, Però aquest zigot, que és una única cèl·lula, comença a dividir-se. Aquest procés de divisió cel·lular també té un nom. S'anomena, sí senyor, o senyora, mitosi. Molt bé, i la mitosi fa que aquest zigot es converteixi en això d'aquí, que és una mòrula. Ja ho recordaves, oi que sí? Aquesta mòrula, les cèl·lules de la mòrula segueixen dividint-se les unes i les altres i acabaran formant un blastocist. Molt bé. Aquest blastocist del 7è dia, fixeu-vos què li passa. Aquí ja tenim blastocist i aquest comença a entrar aquí dins. Però recordeu que vam dir que el blastocist agafava una forma diferent de la mòrula? Sí? Doncs, en primer lloc, hem de saber que aquest blastocist té la mateixa quantitat de matèria que l'òvul, més l'espermatozoide. No ha incorporat res ni hi ha tret res, és igual de gran i s'ha anat duplicant, hi ha moltes cèl·lules, es genera una espècie d'espai aquí al mig, però és que aquest blastocist donarà lloc a aquestes cèl·lules d'aquí dins a l'embrió, i el desenvolupament embrionari és el que ja hem vist ara fa un moment, però també dona lloc, aquestes cèl·lules exteriors, a unes estructures. Aquestes són les que potser no saps. Tothom coneix més o menys el cordó umbilical, però d'estructures n'hi ha 3, que potser si les diem et sonen més. La placenta, el cordó umbilical i el sac amniòtic. Es tractarà de veure en què consisteix cadascuna d'aquestes 3. Ara bé, aquest blastocist, un cop entra a dins de l'endometri, és quan parlem d'implantació o nidació. I llavors, com és molt lògic, el que passarà és que la dona deixarà de tenir menstruació, que és el primer signe evident de que estàs embarassada. No me viene la regla, pues igual és que estàs embarazada. No necessàriament, però si estàs embarassada, segur que no et vindrà la regla. Per què no pot venir? Perquè si l'endometri es desprèn, amb ell es desprèn també l'òvul fecundat, aquest blastocist. Per tant, tot s'aniria avall, això s'anomenaria avortament. Si no es produeix un avortament i la nidació ha tingut èxit, doncs automàticament s'ha d'aturar la menstruació. Anem a veure aquests 3 conceptes d'aquí. En primer lloc, la placenta, però abans, per què? Per què serveixen aquestes estructures? Aquí veiem el nen petitet, aquí veiem les estructures que a continuació veurem. Tot plegat, en el fons, serveix per donar protecció. És lògic, per això es desenvolupa a l'interior de la mare. La mare no pon ous, no queden desprotegits a l'exterior. Però també per, alhora, poder-lo nodrir. Què vol dir aquesta nutrició? Mireu, en primer lloc, que aquest ésser d'aquí, que ara sí que ha de començar a créixer, necessita nutrients. Les seves cèl·lules s'han d'alimentar i dins d'aquests nutrients
potser el més important és l'oxigen. Sense oxigen les cèl·lules ja ho sabem que es moren. Però clar, resulta que aquest nou individu que s'està multiplicant aquí dins, que està creixent, no té encara ni aparell digestiu, ni tindrà fins d'aquí molt, ja ho hem vist, aparell respiratori. I per tant, caldrà que sigui la mare qui li doni tots els nutrients i qui li doni l'oxigen. Però no només això, sinó que les cèl·lules d'aquest nou individu també generen substàncies de rebuig. Per exemple, el CO2. Clar, no respiren pulmons, però les seves cèl·lules sí que estan consumint oxigen i estan expulsant diòxid de carboni. Per tant, si no hi ha un aparell excretor, el pipí, per anar fent, que funcioni, ni un aparell respiratori per expulsar el diòxid de carboni, caldrà que això ho faci la mare. I llavors, per això veiem aquestes tres estructures, que dues de les quals s'encarregaran bàsicament d'això, d'aquesta nutrició. El sac amniòtic serà el que s'encarregarà de la protecció. Anem a veure la placenta. Si us sembla, comencem veient algunes curiositats sobre la placenta. Mireu. Primera, és l'únic òrgan temporal dels humans. És un òrgan que el tenim durant un temps i després desapareix. Amb cap més òrgan passa això. Quant temps dura la placenta? Doncs aproximadament 40 setmanes, clar. De fet, durant les 40 setmanes la placenta va creixent. Quina mida... pertany al fetus. Compte, la placenta no és un òrgan de la mare. La placenta és un òrgan que s'ha format a partir del blastocist i, per tant, és un òrgan del fetus. I quan l'embrió, el fetus, neixi, la placenta s'ha d'expulsar, també. No forma part de la mare ni es conserva. Quina forma té? Doncs aquí no la veiem tota sencera dibuixada, però perquè ens fem la idea, té més o menys uns 3 centímetres de gruix i uns 20 centímetres de diàmetre. Seria com una pizza de massa gorda o una tortita. Ara entenem, suposo, el Tom Cruise, quan se la va menjar, no sé si la va fer així, vuelta i vuelta a la planxa, o... que no sé si el Tom Cruise va tenir el fill amb la Penélope Cruz. Cruz. Jo sé, no sé si hi ha algun nen o nena que es digui Cruz. Bueno. Per què serveix la placenta? Serveix per regular l'intercanvi de substàncies. Substàncies del fetus o de l'embrió aniran cap a la mare i de la mare cap al fetus i de l'embrió. Però aquesta regulació de substàncies és superimportant perquè no tot pot entrar o hauria d'entrar. Què impedeix que passi? Doncs mira, la placenta, que aquí veiem, les venes i artèries de la mare, això ja és placenta, i el nen, i tot això d'aquí, per fer l'intercanvi a través de la sang. Doncs bé, la sang no passa d'una a l'altra. La sang de la mare és de la mare i la sang del nen és del nen. De fet, és molt lògic, perquè si posem per cas que això fos un nen, les seves cèl·lules tindrien uns cromosomes XY de nen i la mare XX. Si es barregessin, la mare feminitzaria el nen i el nen masculinitzaria la mare, i això no es produeix. Cadascun té les seves pròpies cèl·lules i, per tant, no es traslladen a través de la sang. La sang no s'intercanvia. També es mira de filtrar, en la mesura del possible, els fongs, molts bacteris, alguns virus, no tots. Però alhora sí que he de deixar passar, a part dels nutrients i a part de l'oxigen i a part del diòxid de carboni i les substàncies de rebuig, sí que deixa passar, i això és molt important, l'alcohol, el tabac, les drogues, els fàrmacs. Aquest és el motiu pel qual les dones embarassades no poden prendre molts medicaments, perquè aniran a parar al seu fill o filla. I no se sap si li faran algun mal o no. No s'ha provat. No s'ha provat perquè no hi ha cap mare que s'hagi ofert a dir, sí, prueben conmigo a ver si este medicamento es malo para mi hijo. Ningú posa en risc la vida del seu fill o filla pel bé de la ciència. Ja sabeu, si una mare consumeix alcohol o drogues durant l'embaràs, a part del mal que li pugui fer i els dèficits que li pugui causar, certes drogues fins i tot faran que el nen quan neixi tingui el síndrome d'abstinència, tingui el mono, o sigui, un nen drogadicte, d'acord?
Els linfòcits i leucòcits de la mare, el seu sistema defensiu, les defenses de la mare, sí que van a parar al nen perquè el nen no té el seu sistema defensiu propi. Aquí hi ha una cosa curiosa, i és que si el nen, els seus glòbuls vermells són RH positiu i els de la mare són RH negatiu, resulta que el sistema defensiu de la mare no reconeix o detecta alguna cosa rara en els glòbuls vermells del nen o nena i els comença a atacar. De manera que els glòbuls blancs, els leucòcits, començaran a matar els glòbuls vermells del fetus, eliminar-los perquè detecten una anomalia i li pot causar la mort. Com a mínim un problema que s'anomena eritroblastosi fatal. No us ho escric, però... I després hi ha alguns virus que poden passar. El més típic és el de la toxoplasmosi, que es troba a la carn crua, i per aquest motiu les dones embarassades sempre o cuinen la carn o bé la congelen abans. Per exemple, els embotits s'han de congelar durant un temps perquè si hi ha el virus de la toxoplasmosi mori congelat i així després puguis menjar lliure. Molt bé. Passem al cordó umbilical. Aquí el tenim. Fixeu-vos la forma que té, no és com molts es pensen. Per què? Alguna curiositat. En primer lloc, el cordó umbilical és fals que comuniqui el nen amb la mare. El cordó umbilical comunica el nen amb la placenta. El que comunica nen amb mare és la placenta, no el cordó umbilical. D'acord? En segon lloc, hi circula més o menys quasi 1 litre de sang cada minut, entre l'anada i la tornada. No és gran quantitat, però déu-n'hi-do, 1 litre per minut, així durant 9 mesos. I m'agradaria que veiéssiu això, no per veure-ho al detall, és una mica complicat potser, però la cosa està en que si els pulmons de la criatura no funcionen, doncs el cor té unes venes i artèries, ja ho vam veure, no? Que van cap als pulmons per agafar oxigen o per retornar el diòxid de carboni, etc. Doncs això no pot funcionar perquè de fet està agafant l'oxigen i els nutrients d'aquí i de la mateixa manera passa amb la funció que fan els ronyons filtrant la sang, que en lloc de fer-ho els ronyons haurà d'anar tota la sang bruta per aquí, sí? Bé, així és com a curiositat. De què està format el cordó umbilical? Doncs mireu, en primer lloc d'una vena, i la tenim aquí dibuixada en vermell i en vermell, que és la que porta la sang rica, és la sang que va de la mare cap a la criatura, que porta nutrients i porta oxigen. És una vena, no una artèria, a diferència de... I també hi ha 2 artèries, aquí com embolicades, que el que porten són les substàncies de rebuig i per tant van des del fetus o l'embrió cap a la mare, cap a l'exterior. Per últim, el sac amniòtic és aquesta bossa d'aquí amb un líquid a l'interior que es diu líquid amniòtic, com no. Per què serveix? Doncs serveix, en primer lloc, per mantenir una temperatura constant, serveix com a protecció pels cops que pugui rebre, hi ha un líquid que el protegeix i també li facilitarà el moviment a l'interior. Al principi estarà més com flotant aquí, quan sigui més gran poca cosa podrà moure's, als 9 mesos estarà bastant apretadet. Anem a veure alguna curiositat sobre això. D'on surt aquest líquid? Doncs mireu, durant el primer trimestre surt de la sang de la mare ultrafiltrada. Per tant, se li treuen, per exemple, els glòbuls vermells i aquest plasma de la mare és el que formarà el primer líquid amniòtic. Però a partir del segon trimestre ja no és la mare qui forma el líquid amniòtic, sinó que és l'orina, el pipí del fetus, el que omple això. Algú dirà, hola, en sèrio? Ens hem criat 6 mesos enmig del pipí? Sí, el que passa és que és un pipí que no conté substàncies de rebuig com el nostre pipí, perquè penseu que els ronyons no tenen aquesta funció, sinó que les substàncies de rebuig s'eliminen a través de la mare, no a través del pipí, d'acord? Una altra dada curiosa, cada 30 minuts el fetus fa un pipí. I per tant, aquest líquid
acaba sent renovat, es renova diverses vegades al dia. Si pensaves que aquest líquid es manté durant tot l'embaràs o que va augmentant, això és fals, aquest líquid va canviant, de fet, diverses vegades al dia. Última cosa, és salat, com l'aigua del mar. Té exactament la mateixa proporció de sal que l'aigua del mar. Interessant, oi? Doncs, una altra curiositat, és un 10% de l'alimentació del fetus. És a dir, el fetus es veu. Semblava que no es podia complicar la cosa, però sí, ja ens ha fet una mica de coseta el fet de que el líquid amniòtic sigui el pipí. Doncs bé, resulta que també el fetus s'alimenta d'aquest pipí que és el líquid amniòtic i representa un 10% de la seva alimentació. Què passa amb aquest líquid? Que quan està la dona a punt de parir, normalment es trenca el sac i això s'anomena trencar aigües, ha roto aguas. És important en aquell moment mirar si les aigües, si aquest líquid amniòtic és d'un color groguenc o blanquinós o clar, tot perfecte, cap problema. Però si la mare detecta que el líquid és de color verdós o fosc, això s'anomena haver trencat aigües fosques, i en aquest cas vol dir que hi ha meconi. El meconi, ho veurem més endavant en el proper vídeo, és la caca del nadó. En principi no ha de fer caca fins que no ha nascut. Normalment al cap d'1, 2 o 3 dies no fa la primera caca, una caca molt negra amb tot el que ha anat passant i s'ha anat acumulant aquí dins. Però si la fa abans, ha contaminat el líquid amniòtic i llavors sí que és perillós i s'ha d'accelerar el part. És molt important. Molt bé, doncs amplio, ho deixem aquí. Només ens queda un, ens queda ja al final, que és el part i el postpart. Penso que és un tema interessantíssim. Ens acompanyaràs, sí, com sempre, aquí en aquest canal de Jo t'ho explico. Ja t'hi has subscrit? No? Vinga, doncs fes-ho, va. Fins aviat.